Les persones que tenim un problema de salut mental no estem brotades els 365 dies a l'any ni les 24 hores del dia i reclamem la nostra capacitat per prendre les decisions sobre la nostra pròpia vida. Necessitem a vegades acompanyament i suport i avui en dia aquests acompanyaments són encara una mica escassos i difícils i els necessitem en tots els sectors de la nostra vida. Per això és molt important que tinguem en compte el document de presa de decisions conjuntes, on nosaltres, quan estiguem amb les nostres plenes capacitats, puguem decidir sobre les regnes de la nostra pròpia vida, de les nostres voluntats i de les nostres necessitats. És important incorporar les figures de la primera persona i les familiars amb els òrgans de govern i sobretot que es dotin de recursos i que es facin polítiques interdepartamentals.